La prehabilitació és un programa multidisciplinar que pretén preparar el pacient i optimitzar la seva condició física per arribar en les millors condicions de cara a la cirurgia i poder fer front a tot el que suposa l'agressió quirúrgica amb un estat més fort i que ens ajudi a disminuir les complicacions postquirúrgiques. Té tres pilars fonamentals i per això es diu prehabilitació trimodal i es basa en l'entrenament físic i promoció de l'activitat física, el que fem aquí i fora de l'hospital, un suport nutricional que depèn de l'estat basal del malalt i del tipus de cirurgia a la que anem, i fem suport emocional a través de teràpia mindfulness, que el que pretén és donar al malalt estratègies per afrontar millor l'estrès, el que és la cirurgia i el que és la pròpia malaltia. El grup de prehabilitació està liderat per anestesiòlegs, que som els metges que seguim el malalt durant tot el procés quirúrgic. Participen cirurgians, que són els que ens porten el malalt al programa, però té un pes fonamental el grup de fisioterapeutes i prescriptors d'exercici, nutricionistes, infermers d'anestèsia, psicòlegs, que porten el malalt d'una manera més grupal i més disciplinar. Vaig vindre al clínic, a l'Hospital Clínic, perquè em tenien que fer una operació d'estómac. Al programa de rehabilitació del clínic em van fer caminar, em van ensenyar a respirar, em van fer peses, després em van ensenyar a menjar, em van donar també com un reforç i després també amb les psicòlegs em van donar ajuda mentalment. Em trobo la mar de bé, ara de meravella. No tinc com si no m'haguessin fet res. Menjo de tot i com si no m'haguessin operat. Em va anar molt bé perquè vaig ser atès pel fisio, per l'anestesista, per dietista, pel psicòleg. Tot això en aquell moment em va anar oli amb un llum. A mi em van ajudar moltíssim. Jo vaig vindre en aquest programa molt baix de moral i aquí em van aixecar la moral, que va ser primordial per mi per arribar a la sala d'operacions ple de moral i molt bé, a punt d'afrontar el que fos.